Us vinc a parlar sobre el part a casa, que és un tema bastant controvertit en la societat on vivim i que està envoltat de molts prejudicis i mites. I avui us vinc a explicar una mica quina és l'evidència i la realitat del part a casa en el nostre context. Bé, la primera pregunta que es fa molta gent és una moda parir a casa i dràsticament us dic que no, perquè venim parint a casa nostra des del principi de la humanitat. Lo estrany és parir fora de casa nostra i parint institucions, que és el que ha passat en els últims 70 anys, que la majoria de dones van passar de parir a casa seva en institucions sanitàries. I quin és l'error? Que associem molt el part a casa d'abans amb el part a casa d'avui dia, que no té res a veure. El part a casa d'abans era un part a casa que, primer de tot, no hi havia més opció, havíem de parir a casa perquè no hi havia altres alternatives. No hi havia les mateixes condicions higièniques, sanitàries, ni les dones tenien la mateixa educació, ni tenien una bona alimentació, ni teníem accés a antibiòtics, ni a proves prenatals per saber si els embarassos eren de baix o alt risc. I què passava? Que una llevadora anava en el part a atendre les dones i moltes vegades què ens trobàvem? Que aquella dona tenia, per exemple, un embaràs de bessons, una preeclàmpsia, un bebè de natges que ningú havia vist abans perquè no hi havia aquestes proves prenatals tan importants com les ecografies o les analítiques que tenim avui en dia i, evidentment, la morbomortalitat era molt més elevada abans, perquè ens trobàvem això, que moltes dones patien hemorràgies i no teníem els recursos per poder-ho solventar o altres complicacions. Avui en dia el part a casa no té res a veure amb aquell part a casa que associem perquè evidentment les condicions han canviat moltíssim i d'entrada només s'aconsella que apareixin a casa dones de baix risc. Què vol dir això? Que són dones sanes, sense antecedents de risc i que el seu bebè està a terme, està en posició cefàlica, totes les proves són normals i sabem que aquest embaràs és totalment normal i té un percentatge de complicacions molt, molt baix. A més, repeteixo, les condicions que tenim avui en dia en els domicilis no tenen res a veure, tenim aigua potable, tenim electricitat, tenim accés a hospitals en cas de necessitat per poder fer un trasllat segur i, per tant, l'evidència científica ens diu avui en dia que parir a casa en llocs on tenim disponible una llevadora amb experiència, en llocs on hi ha la possibilitat de fer un trasllat segur i seleccionant molt bé la població que apareix a casa, que és aquestes dones de baix risc amb embarassos normals, doncs l'evidència científica, que ja hi ha moltíssims estudis publicats i revisions sistemàtiques, ens diu que és molt segur, de fet és més segur per les mares, en comparació amb els parts hospitalaris perquè es redueixen el risc d'intervencions innecessàries com són les cesàries, els parts instrumentats, les episiotomies, l'ús de medicaments com són l'oxitocina sintètica, l'epidural, etc. I a més també s'ha vist que el fet de donar llum a casa, com que no s'utilitzen intervencions innecessàries, també hi ha menys risc de complicacions després en el part, com ara l'hemorràgia postpart, els desgarros severs del perineu o les infeccions maternes. I per als bebès el que s'ha vist és que és exactament igual de segur néixer a casa, en un centre de naixements o en un hospital, quan parlem d'embarassos de baix risc. Per tant, el mite de si és perillós parir a casa avui en dia queda desmitificat totalment perquè l'evidència és molt clara al respecte i, a més, tenim estudis inclús fets aquí a Catalunya, on es reafirmen aquests resultats que ja han estat publicats a nivell internacional. Aquí a Catalunya també tenim mostra i estudis publicats on s'evidencia de nou que el part a casa en el nostre context també és molt segur i amb uns resultats excepcionals. Llavors, també s'ha vist que donar llum a casa, com que tens una llevadora que t'acompanya durant tot el procés d'embaràs, part i postpart, la famosa continuïtat de cures d'una mateixa professional, s'associa també a molta millor satisfacció de les dones que eren més satisfetes amb l'experiència de part i, per tant, tenen menys risc de depressió postpart, ansietat o d'estrès posttraumàtic, que és una de les complicacions que pot sorgir en el postpart. També les taxes de lactància materna són molt més elevades perquè no donem l'alta a les dones fins que la lactància materna està molt ben establerta. I us preguntareu, és legal parir a casa? Doncs sí, evidentment és legal parir a casa. Les dones podem escollir on volem donar llum. A Espanya tenim la llei d'autonomia del pacient que garantitza que les dones som lliures d'escollir qui volem que ens acompanyi en el nostre embaràs i com volem que transcorri.
I, a més, és un dret europeu reconegut per la Cort Europea de Drets Humans que tota dona que visqui a la Comunitat Europea té dret a escollir on vol donar llum i amb qui vol donar llum, i això inclou, evidentment, el part a casa. També està reconegut per Nacions Unides i l'OMS des del 1997. La majoria de societats científiques a nivell internacional estan posicionades a favor del part domiciliari en dones de baix risc, acompanyades per llevadores i en sistemes on es pot fer aquest trasllat segur. I, encara que us sembli estrany, perquè aquí el part a casa és totalment privat, és una opció totalment privilegiada, a la majoria de països, com ara Regne Unit, Canadà, Austràlia Occidental, Nova Zelanda, alguns països d'Estats Units, a Holanda, Dinamarca, està dintre la sanitat pública, o inclús hi ha alguns països en els que es reembolsa, com a Suïssa, que és privada, la sanitat, l'assegurança ho reembolsa, o Itàlia i Noruega, que es reembolsa una part. Per tant, des de Catalunya, que som la comunitat autònoma més pionera en part domiciliari, fa temps que estem treballant, hi ha un grup dins del Departament de Salut en els quals pertany, que estem treballant perquè el part a casa pugui algun dia ser públic, o si més no, el que estem treballant a dia d'avui és la coordinació d'aquest part domiciliari amb la resta del sistema. I el que hem aconseguit ja és la coordinació amb els serveis d'emergència, sent la primera comunitat autònoma que tindrem aquesta coordinació vigent. I també des de Catalunya, l'associació ALPA, que és l'Associació de Llevadors de Part a Casa de Catalunya, de les quals soc vicepresidenta, el que estem fent és publicar guies del part a casa, que també tenim la primera guia pionera que s'ha publicat a Espanya, estem publicant estudis i estem treballant, com us he mencionat, amb el Departament de Salut, perquè en un futur el part a casa pugui ser per tothom qui ho desitgi.